Bon dia, avui dilluns 4 d'abril del 2022. Aquí, darrere Hostafrancs, aquí es veu una miqueta encara el campanar, i anant cap al camí de l'Aranyó. Mireu, aquest és el camí de l'Aranyó, perquè, tal com diu el seu nom, va directe al poble de l'Aranyó, amb el seu castell, on va néixer Manuel Pedrolo. Ara precisament ha fet els anys, crec que va ser el dia 1 d'abril, 104 anys, si no m'equivoco. I aquí, a part del castell de l'Aranyó, també tenim el castell de Montcortès. I bé, aquests paisatges tan bonics, tan esplèndids, estan atravessats per una línia d'aquestes d'alta tensió que ve des de l'oest i va, així, i va cap a l'est. Va tirant cap allà. I realment passen a tocar dels dos castells. Podien haver-ho vigilat una mica i només que haguessin passat a uns 100 metres, 200 metres, i fins i tot 300 metres ja no s'hauria vist tant, perquè aquí, en aquest de Montcortès, té una torre aquí mateix, plantada davant de la cara del castell, i l'Aranyó també està rodejat per les torres. I això em fa pensar que el tema de les energies i el territori, molta gent no vol, rebutja les plantes de molins de vent, perquè diuen que fan mal al territori, el fan malbé, és un impacte visual i tot, no? Però jo preferiria molins de vent a torres així d'aquestes d'electricitat, o fins i tot a que haguem de dependre tant del combustible fòssil. I, en la meva opinió, veure davant teu o molt a propet teu molins de vent, una filera de molins de vent, ja t'ho has d'encarar amb que és un bé pel territori, és un bé pel país, pel món. És com si fos un preu que s'ha de pagar, paisatgístic, però que quan ho mires estàs veient que estàs treballant pel present i pel futur. I tot i això, sí que és veritat que s'ha d'equilibrar. Hi ha d'haver un equilibri on es col·loquen tot això, des de, ja parlant d'un altre tema, per exemple, les plantes incineradores, després pel que fa a les energies, on es posen les plantes solars, les plantes també eòliques, perquè és molt fàcil portar-ho tot cap als territoris deshabitats, on hi ha poqueta gent, que també en general, depèn de les zones, però a les terres d'interior hi ha llocs amb força vent, amb força sol, llavors, clar, són llocs bastant idonis per a aquest tipus d'energia, però tampoc pot ser que ho haguem d'assumir tot, no. I en el tema de les solars s'ha de tirar cap a posar-les a les infraestructures ja existents, per exemple, a les autopistes, a les autovies, a les zones industrials. Allà, tot allò s'ha de farcir de plaques solars. Vinga, plaques solars, vinga, plaques solars. I els molins de vent s'ha de repartir entre les terres d'interior i també l'espai més turístic, com és la costa. Perquè, a veure, per exemple, a Girona també s'hi voldria fer un parc eòlic i estan en contra la gent i també els biòlegs marins. Llavors, penso que si hi ha unes raons de pes científiques de que no és bo fer-ho allà, doncs és lògic escoltar el territori i els científics i no fer-ho. Però en llocs on l'impacte és poquet, ni que sigui una zona turística, s'hi planten els molins de vent i arreando. A veure, no pot ser que ho haguem d'absorbir tot a les terres d'interior, no? No? Fa anys vaig anar a Dinamarca, el 2010, fa 12 anys. Va ser un dels últims viatges que vaig fer. N'he fet molt poquets a la vida, la veritat, però tampoc no ho trobo a faltar. Estic acostumada a no viatjar gaire. I ara em queda poqueta bateria. I recordo que allà, davant de Copenhague, al mar, hi havia molts molins de vent, molts. I això fa 12 anys, quan ho veia, pensava, ho veia tan bonic, pensava, això sí que és el que deia abans, no? Pensar en el nostre present, en el nostre futur. Això sí que és important.
Bé, deixem aquest tema, ja he dit la meva opinió, i ara, passejant per aquí, doncs em fixo amb les plantes que hi ha, també amb els arbres, amb els animals, i fa temps que penso que per què a l'escola i a l'institut no ens expliquen sobre el que tenim aquí a tocar, a cada zona, les particularitats de la seva flora, la seva fauna, fins i tot les estacions de l'any, tot, la lluna, per què les fases diferents de la lluna, per on surt la lluna plena, per on surt la lluna nova, perquè no ens ho expliquen. La veritat és que et vas fent gran i vas veient que un dia surts a caminar o bé, no sé, o mires per la finestra al cel i veus una mena d'aligot, no? I dius, ara això què deu ser? Una àliga? Un esparver? No sé, és que dius, què deu ser? Sí que pots buscar informació per tu mateix, no? Però això ja t'ho haurien d'ensenyar a l'escola. Jo ho veig així. A l'escola t'haurien d'ensenyar tot el que és a prop teu. També està bé que t'ensenyin coses, que t'expliquin de tot el món, perquè s'ha de tindre una cultura general, però el més bàsic és conèixer el teu territori. Per exemple, això de la lluna que us deia. Fa pocs anys em vaig adonar que quan sortia la lluna plena, sortia per aquí, com si fos al darrere de Bellveí, cap a la zona de Sant Ramon, que és l'est. I clar, això té una explicació, però no ho sabia fins que no la vaig escoltar un dia o la vaig buscar, que la lluna plena es veu plena perquè té tota la llum del sol que s'ha post o s'està ponent en aquells moments per l'oest. I, bueno, ni que s'hagi post ja, continua estant en línia oposada a la lluna. Llavors, el sol es pon per l'oest i quan la lluna està a l'est és completament plena perquè està il·luminada total. En canvi, quan és lluna nova, és perquè la lluna en aquell moment fa el seu viatge al costadet del sol. I com que està tocada del sol, no té llum, per això no es veu. I poquet a poquet va pujant, va pujant. Llavors, quan és la lluna creixent, també surt per allà. I poquet a poquet va pujant en l'horitzó com un filet. I es va movent. I també el que us deia, perquè no ens ho expliquen. Això seria interessantíssim, fer tallers amb explicacions a les classes, també amb tallers a l'aire lliure, tant sobre el terreny, tant d'aquest tema de la lluna, com el tema dels arbres, les plantes, els animals. Seria una riquesa impressionant. Després de tot, cada vegada anirem més a l'autosuficiència, haurem d'anar-hi. Tot i que estem globalitzats, cada vegada haurem de valorar més el que tenim a prop, des de conrear més els horts, viure més al territori, fer les compres, les despeses, més al nostre territori. I també ens agrada molt passejar pel nostre territori, no? Doncs què més que conèixer-lo. Ara me n'aniré cap aquí a l'altre costat, que hi ha unes plantes molt boniques. Bé, i mentrestant hi vaig anant, també us volia explicar que en un altre marge, si cas també pot separar el vídeo, posaré pausa i aniré. Que he vist uns arbres i ara us explico. Bé, aquí de moment, mireu, veieu aquesta mena com de ginesta, argelagues, crec que en diuen argelagues, aquestes flors grogues d'aquests arbustos plens de punxes, però també us dic, crec que en diuen argelagues. Ja he travessat fins a l'altre costat i mireu aquí, aquesta planta lila tan bonica, que és una espècie de sàlvia, també crec, perquè us dic exactament, no ho sé, n'està ple també tot. Després també tenim molts cargols, que podríem dir, estan morts, no? Quina mà de cargols morts. Doncs, pel que crec, estan secs. No crec que siguin tots morts. Mireu, ja hi ha alguna papallona. Després també hi ha moltes, aquí n'hi ha una de molt petitoneta, però es veu bé, que són, deu ser calèndula, boigets, aquí també n'hi ha. Són silvestres, però tot això que us dic, aquests ho estic dient pel que a mi em sembla. De la mateixa manera que sí que sé que això és una olivera i que això són ametllers, evidentment, no? Hi ha d'altres plantes que m'ho sembla, però bé,
Sí que ara quan arriba a casa puc dir, busco la informació i sí, puc constatar que ho he encertat o que m'he equivocat, que potser no és una sàlvia, que potser no és un boixac, un boixet que en diem aquí, és a dir, una calèndula, però és el que us deia, això ja ho hauríem de portar pres de l'escola. No cal que després ens ho ensenyi la vida. No, això ja ens ho han d'ensenyar a l'escola. Carai. Això és timó, que fa una olor impressionant. I després aquí hi ha moltes malves que també quan creixen, quan creix la flor, són precioses. Aquella frase feta que diu cria malves quan un es mort, no sé si és perquè llavors, no sé si és que creixen en terres adobades, no ho sé, també hi ha d'haver una explicació. Mireu, doncs una altra cosa que seria molt interessant que ens expliquessin a les escoles. El perquè dels refranys de cada terra. Per això que us deia, quan diuen aquest ja cria malves, que vol dir que és mort, no? Que avui en dia, si ho expliquem a algun noiet o noieta, no deuen saber el significat. Els de la meva època sí, que sabem què vol dir ser difunt, està enterrat, però per què? Doncs segurament per això, perquè deu ser, podria ser que fos perquè quan la terra està més adobada o quan hi ha més nitrats o fòsfor o jo què sé, neixen més les malves, però a veure per què no ho podem saber. Ja sé que jo faig sempre uns plantejaments molt simples, i podríeu pensar que una mica absurds, però és que ho trobo de lògica, que un pugui saber i comprendre el seu entorn. És a dir, mireu, doncs això és això altre és allò altre, o per què aquesta expressió, comprendre, no cal saber com es va... Sí, està bé saber com es va crear l'univers, la teoria que hi ha, està molt bé, però això ja costa més de comprendre. Ho podem saber, ho podem entendre, però posar-nos a filosofar sobre això ja és una cosa que s'escapa de les nostres mans. Però les cosetes que són com són per això, doncs perquè tal planta té tal nom, que té relació amb tal altra, que tal refrany significa això, que també té relació amb tal altra cosa. Això sí que ho hauríem de saber. I ara me'n vaig cap allà, que us volia ensenyar també uns arbrets. Bé, ja he anat caminant. Era allà, en aquesta filera d'arbres d'aquí, d'enfrente, i he vingut pel caminet fins aquí en aquest marge, perquè us volia explicar això, que abans ja havia passat fa una estona, i dic, ai, aquestes fulles, dic, si semblen fulles d'olmo en castellà. I m'hi he tensat més i sí, això són oms. Aquí en tenim d'oms, però també hi ha molta freixa, i després també el típic, els ametllers, les oliveres, però aquests arbrets d'aquí mai m'havia fixat que fossin oms. I ara ho he vist en veure la floració. Mireu, quina preciositat. Semblen de paper. Són aquestes com fluorescències que ja us dic, semblen de paper. I llavors dic, ostres, això també és una cosa que ens haurien d'ensenyar a l'escola. Perquè sí, tu vas passejant o vas caminant i dius, mira, quants arbres, però arbres, quins arbres? És un om, és una freixa, és un roure, és una alzina, què més tenim? Àlbers, que al costat del riu també en tenim uns àlbers enormes, molt macos. I clar, quan ja està la fulla, si no t'hi apropes tampoc ho distingeixes. I fins i tot, ni apropant-hi, que aquí diem atensar, ni atensant-hi, quan tenen la fulla, segons quin arbre no el distingeixes. Per exemple, la freixa és molt fàcil de distingir, però n'hi ha altres que no ho saps massa bé. Mireu, aquí veus, aquest dia comença a treure la fulleta. Aquestes són les fulles dels oms, que sí que ja me les conec, però potser fa 20 anys no ho sabia. A dia d'avui tinc 54 anys, mireu si fa anys que he sortit de l'escola i de l'institut, i tot això no ho he après a l'escola. Que ens ho han explicat de passada? No ho sé, ni ho recordo, Ni ho recordo. I això que m'encantava la natura, o sigui, ciències naturals i ciències socials, és el que més m'agradava. I català.
i filosofia. Però naturals i socials, m'encantava. I m'ho sabia gairebé tot. Les coses més bàsiques. Després hi ha estil biologia i em va costar molt, però el que és a primària em sabia els rius del món, les muntanyes, després també les capitals. Tot això m'agradava moltíssim, moltíssim. Em refereixo que si ens haguessin explicat totes aquestes particularitats que us estic explicant avui, que us estic dient, jo crec que me'n recordaria. Però no, la veritat és que no. I què volia dir també amb això? Bé, això de les fulles... sí, també, les muntanyes. Mireu, avui no es veurà gaire bé perquè hi ha una miqueta del cel, una miqueta està turbi, Calitxa, en diríem, si fos a l'estiu. Ara no sé si en podríem dir calitxa. Que això també és una cosa important que poguéssim saber, tal com deia abans els refranys, doncs les paraules adequades a cada època de l'any, a cada acció, perquè s'estan perdent molt. Ara anem cap a un món globalitzat, un català d'aquest tipus normalitzat, però no és el mateix el que passa a la Garrotxa que el que passa aquí a la Segarra, ni és el mateix que el que passa a la Vall d'Aran, ni el que passa al Garraf. Llavors, els vents són diferents, els noms, que també està bé que els sapiguéssim tots, no? Evidentment, els hauríem de saber tots, els del nostre país. No parlo només de la nostra comarca, sobretot de la comarca, del teu territori, però també de Catalunya. Evidentment, després ja pots anar englobant, també s'hauria de saber d'Europa i de tot el món, però el més important és el més proper, de més a prop a més enfora. Això hauria de ser com una circunferència des del centre cap a fora, el que haguessis d'anar aprenent. I en aquest tema dels vents, per exemple, sí que hi ha els vents, que sí el cerc, la tramuntana, sí, però a part d'aquests noms més generals, a cada lloc en diem d'alguns altres, no? O d'aquests mateixos en diem d'altres maneres. Per exemple, aquí, ahir em diu mon pare, avui fa vent de per amunt. I feia un vent de l'est, més o menys venia d'allà, de l'est. Vent de dalt, quan ve del nord, un vent gelat. Aquí al Prepirineu, vent de dalt. I vent de per avall, doncs és el vent de ponent. Però no és perquè es digui així a l'ample, sinó perquè ja en diuen així, de generacions en generacions, i en diuen així aquí. I el que us deia de les muntanyes, doncs mireu, aquí al fons hi ha la serra, a veure si es veu, és que està bastant encalitxat avui. La serra del Montsec, després ja vas tirant, al darrere es veuen els Pirineus nevats, vas tirant, aquí, més o menys al darrere del poble d'Hostafrancs, hi ha com se diu, Port del Comte. I fa uns 10 anys vaig descobrir que darrere mateix del poble es veu el Pedraforca. Avui no, perquè també hi ha un nuvolet, aquí darrere el campanar, des d'on estic ara situada, que llavors veieu que hi ha les muntanyes fan una miqueta de vall. Doncs allà mateix hi ha el Pedraforca. I me'n vaig adonar, potser fa uns 10 anys, un dia anant a llançar la basura, les escombraries, el vidre i tot això que ho tenim a la part de darrere del poble, era un dia molt, molt, molt despejat i dic, ai, què és això? Si sembla el Pedraforca. I sí. Llavors, el que us explicava abans, en referència a tot el que estic dient, que va tot molt lligat, també cada territori, cada comarca, cada municipi hauria de tenir un mirador o un panell, si pogués ser mirador millor, sinó un panell on es vegués la silueta del teu horitzó. Per exemple, que et diguessin, doncs aquí a la zona de Sant Ramon i al fons hi ha Manresa, no? Segur que hi ha alguna part també a destacar. Llavors, aquí al darrere, doncs això, el Pedraforca, el Port del Comte, més a propet nostre, la línia del riu Sió, allà al darrere el Pirineu, però no sé exactament quin Pirineu és. També els pobles,
perquè sí, els més propers els conec a tots, no? Aquí al fons es veu Gra, després Concabella, però allà al fons, a sota de les muntanyes nevades, n'hi ha un i ara mateix aquell no sé quin és. No sé si és Palou, diria que sí. També es veu el castell de les Sitges aquí, també això hauria d'estar també al mirador, al plafó, i llavors ja anar tirant i anar-ho assenyalant tot. Ahir ho parlàvem amb el meu fill, el Pol, també. Ai, ara he mogut molt la càmera. I em deia, mama, aquestes muntanyes nevades al Pirineu, aquest deu ser el d'Andorra? I jo dic, doncs potser sí. Diu, perquè aquest potser ja és Viella. Dic, doncs potser sí, perquè està més cap allà, no? Viella està més cap a la zona de Balaguer, que això és més cap a Ponent. Però ja us dic, hauríem de tenir-ho tot això. Ens ho haurien d'ensenyar i també podríem dir, bueno, doncs reivindiquem-ho, sí, reivindiquem-ho. Doncs va, ho reivindico. Bona tarda, ja som gairebé al migdia i cap a dinar.